Gran Marino. Mira, seu. Vols seure? Seu, posa't aquí al sofà. Vols que segui? Sí. Mira, t'haig de dir una cosa. Haig de confessar-te una cosa que fa temps que em volta pel cap. Però què passa? No sóc el que tu et penses. Sóc un gran marino. Sóc el gran marino. Em vaig comprar un barco quan no miraves. Però un barco? Sí, un barco. Escolta, això que dius, no sé si estàs ben centrat, perquè em sembla que últimament... M'agrada el mar. M'agrada pescar, m'agrada l'olor de salitre, les gavines, Soc un gran marino. M'agraden els peixos, les escates. I què més? El xanguet m'agrada. Però, escolta... T'haig de dir una cosa, no sóc gai, No sóc gai. A mi m'agrada només els peixos. Els marinos m'és igual, no me'ls miro. Els marinos, dius? Sí, els homes aquests amb camisa de ratlles musculosos que... Però vols dir que hi ets tot, Mateu? A mi, jo és que sóc el gran marino. M'agrada el mar, m'agrada els peixos, però no sóc gai. Ves. Els homes no m'han interessat mai. M'agrada l'aire de mar, m'agrada fumar en pipa a la proa del barco, mirant els peixos com treuen el cap de l'aigua. No soc gai, no m'agraden els homes. Els marinos ni me'ls miro, només miro peixos. Només miro peixos, però no soc gai, no soc el gran marino, Em vaig comprar el barco sense que tu sabessis i surto a pescar tot el dia, però no soc gai, no m'agraden només les balenes, els xanguets, Pobre home, Déu meu, pobre home. Què farem amb aquest home? El lluç també m'agrada, Mateu, vols que et porti el metge? Sí. El llenguado, esclar. No soc gai. Trucaré el doctor Arcuses. Ell et curarà. No. Soc marino. Soc el gran marino. Però no m'agraden els homes, No soc gai. No, a mi m'agraden els peixos. Només surto per veure el mar, l'aire, les escates dels xanguets. Gran marino, sóc el gran marino, però no sóc gai, no, només sóc marino, gran marino. Si us agrada el clero, ara disfrutareu d'allò més, ja veureu ja. No m'agradaria importunar-lo, hermano Andreu, perquè l'he fet venir aquí, perquè últimament l'he de confessar que m'agraden los pàjars, los toco, el seu plomatge em fa molt feliç, què vol que li digo ara? Los paixaritos són molt bonics. És clar, no hi ha dubte d'això. El lloro. Oh, i tant, el lloro és preciós. I l'àguila? Què me'n diu de l'àguila? Amb aquelles ales que s'extenen i tot aquell plomatge... Sant Joan en el seu evangeli ja ho diu, l'àguila de Patmos, les plomes. Què és Patmos? Això no ho conec pas. No patisques. Déu ja ens ho diu, Els peixarils són criatures agradables a l'ésser humà, entens? No hi ha res de pecaminós. Hi ha una ave molt famosa, és l'Ave Maria. Ave María purísima. Y sin pecado concebida.
Jo li asseguro que no faig res de dolent en los pájaros. Simplement els acaricio quan em ve de gust. I he sentit coses, infàmies horrendes, de coses que jo faig amb aquests pájaros que tu el que dius. No t'entenc. Últimament parles d'una manera molt estranya, amic meu. Parlant així, ningú t'entendrà. I a més, això dels ocells no m'interessa. Tinc coses més importants que fer que parlar de pàixars. Tac, tac. Pus muyayo. Ara ve el moment, el que tots esperàvem, Sergi Mateu. No m'ho puc creure, això. Això que m'han dit que t'agraden els peixos, què vol dir això? Perdona? M'han dit que t'agraden tot tipus de peixos. I com ho saps, això? Qui t'ho ha dit? La teva dona. Ho ha dit en confessió. Eixe matí mateix, a primeríssima hora. Mira, de tot això no n'has de fotre res. Ho has de confessar. Jo no sóc home de fe ni de missa. No m'he confessat fa uns 40 anys o més. Pensa que jo tinc mitjans per fer córrer que al senyor Mateu li agrada de forma exagerada los peixes contra natura. Bé, si anem així, jo sé lo dels pollastres, teu, que t'agraden els ocells, acariciar-los. No tens proves d'això. Però et diré que sí. Que m'agraden i m'agraden molt els ocells. M'agrada tocar-los i acariciar-los. Igual que jo amb el peix. No és el mateix. Els peixos són llafiscosos i fan pudor. En canvi, els ocells són agradables al tacte. Tenen plomatge, incluso llepo l'obec. A vegades llepo l'obec i lo cap. Los paseritos són agraïts perquè sí. En canvi, lo peix... Ai, los paseritos. Et sembla normal aquesta conversa? Normal? Qui és tu per parlar de la normalitat? Tu que acaricies los peixes, tu que ets lo gran marino, Això està fora de mida i ja està. Però jo ho faig perquè m'agrada el mar. Jo el vaig amb el meu barco. I la meva pipa i la meva samarreta de ratlles i em poso la proa i miro els peixos. No serà que mires els marins? Eixos marins amb musculatura i camiseta de ratlles? De vegades els veig de reull, no t'ho nego. Però res més. T'estàs enganyant a tu mateix. No. Tu no ets lo gran marino. Desenganyem-se. Estem equivocats, amb ocells i peixos. Et proposo que marxem a Roncesvalles. Allí m'han dit que hi ha un clima molt bo. Ja ho sé, Roncesvalles. Tothom parla de Roncesvalles. No vull anar a Roncesvalles. És que allà vaig tenir una experiència. Vaig patir una emboscada. Topetti? Sí, i Miranda. Pallassos. Has vist com m'arribo a semblar el Bruce Springsteen? Au, vés de la merda. Au, nois, vull que prepareu bé els cigronets, les anxoves i tu talla bé el bacallà amb aquella salsa que has fet de la marinada. Saps aquella salsa? Ho vull tot preparat que venen el grup marinada. Tu cap allà, tu cap allà, tu cap aquí. Molt bé, vinga, tot cap ràpid. Però què diu aquest de tanta marinada? Que no venia el grup d'amics de Joan Manent? És que està molt nerviós, crec, que el pobre... Oh, però és que si no és marinada, si és Joan Manent és una menjar i si és... Fes els plats que t'han dit. Si lo tiene en el Cremona, que no lo viene. Oh, això no pot ser, això no va. Mira, això no funciona, són pelillos, això, són pelillos. Hòstia, esclar que ho són. És que ho són, sí, mira. I les anxoves on són? Que les heu deixat aquí. Anxoves, això és cosa d'en Belvedere, que ho tenia ell allà. Belvedere? Se les han dut? Quantes vegades ha de dir el Belvedere que no són per jo passejar els joves? Mira, no se t'entén, però vaig a buscar el Belvedere. Cristos! Tomeu! Però què et passa? Vols saber-ho? El Belvedere s'han dut les anxoves i ara no podrem fer el plat estrella. Això no pot ser, per favor. Tenim a tota l'associació Joan Manent. I si no els hi posem el plat estrella, marxaran. S'aniran a un altre local. I avui venia el gran Marino, i el capellà, i les germanes Kessler. Sí, bueno, sí. I el pallasso Manent. A mi què collons m'expliques? Ja tinc els problemes amb el Belvedere i les anxoves. Doncs oblida el Belvedere i les anxoves. Oblido el Belvedere. Ja ho tinc. Oblidem el plat estrella.
Un esmatutano y olivas rellenas. ¿Pero qué dius? Si vendrá el gran marino y el arzobispo de las aves. Aves, del marino de l'obispo. M'és igual. Menjaran el que jo digui. Menjaran el que jo digui, punto. Faltaria més. Això no és seriós, tu meu. Aquí està clara una cosa. Aquí no hi ha anxoves perquè el Belvedere se l'han endut totes, agafat i se l'han endut totes. Pues algo s'ha de fer, algo nou, algunes olives. Per a mi què collons m'expliques? Qui penses que sóc jo? Xorella. Eres Xorella, o no? De acuerdo, soy Xorella. Sí. Bé. Escolta, voleu fer el favor de callar? Una mica de silenci, una mica de respecte, que esteu aquí afartant-vos d'olives rellenes i sembla que només heu vingut a menjar. Però que teniu gana tot el dia? Bé, us vull explicar unes quantes coses que crec que us interessaran. La primera, els animals. El món està ple d'animals, d'espècies diferents, fantàstiques i fascinants, com per exemple la balena, que és molt gran. Després hi ha també els toixons i una immensa varietat. També us vull comentar una cosa que segur que us entusiasma. Les característiques de la llum. La llum, amics meus, es comporta a la vegada com a partícula i com a ona. És fascinant. És molt interessant tot això que diu. Per què no pensen marxar mai aquests? Què tal? Quina vergonya. Mira aquests, tot el dia menjant olives durant tants dies, rebentaran, fills de puta. I tu què? No se t'acudeix alguna cosa per rebentar-me? Ai, no ho sé. Que és que tens algun granet o estàs parlant de sexe? No em facis cas, estic cansada. És que fa tant temps que no em foten una xorra fins al fons. Carat, per davant o per darrere? Pels dos costats, com en feu Victorino. Compte que ve el pallasso. On és el lavabo? M'estic cagant. No m'estranya gens. Tant dies menjant olives, doncs això té que sortir per algun puesto. Vagi a cagar. Saps què et dic? Que això és una bajanada. No m'agrada. Agafaré la meva cadira i m'aniré a Urgell avall.